Montaverner està enguany de celebració amb l'efemèride del 750 aniversari de la fundació com a poble. El municipi de la Vall d'Albaida celebra aquesta commemoració amb les festes patronals 2021, que han tingut lloc del 20 al 27 d'agost, un any molt important per als montavernins pel naixement com a poble després de la fundació per part del rei Jaume I. Avui és el dia principal, el dia del patró, i a més de commemorar Montaverner el dia del Cristo de la Paciència, commemorem també una fetge molt important per Montaverner, que és el 750 aniversari de la fundació del poble per Jaume I. Una promulgació oficial registrava el nom de la nova vila el 26 d'agost de l'any 1271, 5 anys abans de la mort del mític governant. Segons conta Abel Soler, en el seu llibre d'Història de Montaverner, en 1770 va vindre Jaume I ací. Va decidir edificar un poble de cristians. I entonces avui és quan el document en el que el rei dona personalitat al poble, el crea ficant els privilegis que tindrà, el que la corona donarà a aquells que venien del nord de la corona d'Aragó, aquells pobles que venien es donava. Per tant, és aquest document tan important que fa que ja comencen a vindre persones així a ocupar les cases i la iglesia que es va construir a més de les terres que els va donar. Així, la localitat va eixir el matí del passat dijous al carrer per a recordar la històrica efemèride. Un volteig general de campanes va donar la benvinguda al dia. L'església va acollir la missa en honor al Crist de la Paciència, patró de Montaverner, que també es celebra el mateix dia. El patró de Montaverner és el Cristo, és la Mare de Déu, la patrona de Loreto, Cristo de la Paciència, Mare de Déu de Loreto i Sant Blai. Però a més, i és important també en relació a aquest dia, tenim el titular de la parròquia, que, segons diu el doctor Esplugues, argentí al segle XVIII, es feia des de sempre, es feia la parròquia, o sigui, la iglesia que es va fer es va dedicar a Sant Jaume, comprensible perquè era com el sant del rei que li va donar a aquest poble personalitat i, a més, no el va donar a ningú conde, ni duque, ni senyor feudal, sinó que se'l va quedar ell, era patrimoni real. I després, en el segle XV, se va afegir Sant Joan. Durant la cerimònia religiosa es va oficiar una benedicció sobre una gran corona de llorer que després va ser traslladada per l'alcalde i els representants de la corporació municipal fins al monument commemoratiu de la fundació de la població. La banda artístic-cultural de Montaverner no va faltar a la cita i va interpretar l'himne regional de la Comunitat Valenciana mentre tenia lloc l'ofrena en el moment més emotiu del dia. A les 2 de la vesprada, una mascletà a càrrec de la pirotècnia Aitana de Bèlgida li va posar el toc festiu al dia. Al llarg dels propers 12 mesos, Montaverner seguirà commemorant l'aniversari de la seva fundació amb diversos actes més, com un cicle de conferències en relació a la celebració i la inauguració d'un monòlit en record del naixement de la localitat, que serà ubicat a la plaça de la Conquesta. Sense que els festers ni la Comissió de Moros i Cristians hagin pogut organitzar cap esdeveniment a causa de la pandèmia, des del consistori s'ha intentat programar una agenda que arribarà a tots els veïns i els permetrà gaudir de la festa. La pandèmia ens ha llançat a perdre molt el que és la festa en tots els sentits, però bueno, la pandèmia és el que n'hi ha i nosaltres acoplarem a el que n'hi hagi i farem el que puguem. Un ventall d'activitats per a tots els públics en la que no han faltat els actes religiosos en honor als patrons, el so de les campanes, l'olor a pólvora i la música. Dins de tot el que es pot fer, en tota la seguretat, hem portat tres espectacles. El primer espectacle era dels anys 70, no es va poder fer, perquè vam intentar fer per tota la gent, totes les edats. El d'ahir era de Fito Fittipaldi, i el d'avui és dedicat al nostre de la Vall d'Albaida, el nostre cantant, Nino Bravo.
La celebració del 750 aniversari de la Fundació de Montaverner marca el punt de partida de la identitat, cultura i tradició del poble. 750 anys d'història que parlen d'un llarg camí de dones i d'homes que al llarg dels temps han estat fidels als principis fundacionals de Montaverner.